a més, si esculls aquella empresa que es dedica al que tu vols estudiar, doncs t'ajuda a decidir si vols seguir aquest camí o si vols canviar i el que t'adones que no és la teva vocació. Jo soc l'Iker Luque, estic cursant segon de batxillerat i també he fet l'estada a l'empresa. Jo he fet de monitor de lleure i d'infants i la veritat que no és una cosa amb la que em volia dedicar, però recomano bastant l'experiència degut a que s'obté un record positiu del que està tota l'estada i jo la recomano bastant. Hola, soc l'Alejandro i estic cursant el batxillerat tecnològic i l'experiència que vaig tenir amb l'empresa va ser molt bona i de l'experiència he tret molt bones coses i una de les aquestes és que a l'hora d'entrar al món laboral, com vaig treballar en un sector més tecnològic, m'ha ajudat molt a saber quina carrera vull fer i a què vull dedicar en el futur. Jo soc Anna Canelles, també curso segon de batxillerat, en aquest cas científic, i estic d'acord amb l'Alejandro. Penso que aquesta experiència ens pot aportar molt tant a nivell personal com també a nivell professional. És com un primer contacte o una primera experiència, com bé ha dit el meu company, amb el món laboral, i penso que ens pot aportar moltíssim. Hola, soc l'Aitana. Hola, soc l'Emma. Ambdues som alumnes de segon de batxillerat i hem fet la matèria d'estar a l'empresa. Jo en aquesta matèria vaig aprendre a poder controlar diferents grups d'infants i també a tenir la capacitat de poder crear històries i activitats amb la meva ment per als nens. Jo d'aquesta experiència em quedo amb el tracte que vaig rebre i vaig aprendre molt sobre com cuidar a nens més petits perquè vaig estar amb nens de nadons fins a 2 anys i a realitzar activitats com ara canviar-los bolquers, adormir-los o donar-los de menjar.